els hi hem cedit al poble perquè ens sembla una idea interessant, però clar, la mateixa pregunta que ens vam fer nosaltres quan ens vam venir a dir què és això d'un festival d'economia social i sostenible, suposo que la tenim tots, no? I per això estan ells aquí avui, per explicar-nos una mica de què es tracta i què farem el dia 30. Gràcies. Doncs bé, primer de tot, agrair tant a la Comissió de Festes com a l'Ajuntament de Vallfogona el fet d'acollir-nos amb els braços oberts, involucrar-vos d'aquesta manera. La veritat és que està sent un plaer la cocreació d'aquest festival entre totes. Com ha dit l'Edu, hem fet ja unes quantes reunions. Vam començar que potser no feia tanta calor, ara ja en tenim una mica més. I estem molt engrescats en la construcció d'aquest festival que esperem que sigui fantàstic. Així que gràcies, sobretot a Vallfogona. Sí, sí, nosaltres esperem que sigui un èxit. És que per les reunions que hem fet, vull dir, no sé quantes parades que hi havia, quantes, hi ha una gent de super de païda i... Ara us ho expliquem. Ara us ho expliquem. De fet, la XES, sabeu què és? La Xarxa d'Economia Solidària. Bé, la Xarxa d'Economia Solidària és una entitat a nivell català, de Catalunya, que des de finals dels 90, doncs, fins ara, en aquest moment, aplega doncs, unes 300 entitats i persones que treballen pel que en diem una economia solidària. Una part de l'organització d'aquesta xarxa té petites xarxes locals. Fa dos anys i mig, aquí al Ripollès vam començar a iniciar aquesta xarxa local. Aleshores, una xarxa local el que fa és aplegar doncs, persones i també entitats que ja es consideren dins d'aquesta economia solidària, que vol dir que és aquelles entitats que es preocupen per l'impacte ambiental, però també l'impacte social que té la seva activitat econòmica, i també es preocupen per com s'organitzen, que tota aquesta preocupació per una economia diferent doncs, també entri dins del que són les pròpies organitzacions. Aquí trobem cooperatives o trobem associacions sense ànim de lucre, també tenen activitat econòmica, o petits productors i productores que tant al Ripollès com a la Garrotxa doncs, podrien ser la majoria i seran doncs, uns dels convidats i convidades aquí a la fira. Llavors, la XES fa una fira important a Barcelona, sempre l'últim cap de setmana d'octubre, se'n diu la FESC, la Fira d'Economia Social i Solidària de Catalunya. Allà hi ha 300 parades, nosaltres aquí estem parlant de 25-30 parades, en la qual hi podeu trobar doncs, tot tipus d'empreses que pertanyen a la xarxa o que volen fer. Aquesta fira va rebre també uns ajuts perquè n'hi haguessin més de fires al territori, que en diuen des de Barcelona, o sigui, fora de la ciutat. Vale? Per tant, i ens van convidar les xarxes locals, algunes de les més joves, la Garrotxa i el Ripollès, a provar d'engegar-ne una. I això és el que estem fent, perquè de fet doncs serà la primera. Per tant, hem convidat, i ara us ho explicaran també els companys, doncs hem convidat una sèrie de productores i també entitats de serveis doncs, a participar d'aquesta fira. Però passaran moltes més coses, per això en diem el festival. La XES doncs, el que vol és que es difongui aquesta idea de l'economia solidària i a la vegada que aquells que ja estan participant doncs, s'identifiquin amb aquesta nom. Li passo la paraula a la Laura. Vale, sí. Després ja parlarem Sergi de com serà l'organització amb la moneda. No? La programació de durant el 31 d'agost doncs, hi haurà diferents xerrades, que n'hi ha algunes que ja estan tancades, algunes encara estan obertes de gent que interessada al govern a fer o de tallers que vulguin fer, encara hi ha la possibilitat. Però les que hi haurà primer, a la primera hora, primer hi haurà un reconeixement de plantes, a primera hora al matí, després hi haurà una xerrada d'intercanvi d'experiències d'escoles rurals, i vindran diferents escoles rurals, a la Vallfogona també s'ha convidat, perquè puguin intercanviar doncs, experiències.
experiències de les escoles d'aquests petits municipis. A continuació hi haurà una altra xerrada de sinergies entre el món urbà i el món rural, com es poden complementar. Al migdia hi haurà un vermut, un espectacle, després un dinar popular, que esteu totes convidades, ens agradaria molt compartir-ho amb totes vosaltres. Després hi haurà un espai a la tarda, doncs en aquest espai que hem dit que estarà obert a les organitzacions, a les persones que tinguin ganes de fer xerrades, tallers, doncs hi haurà tot aquest espai, que si teniu ganes podeu posar en contacte. I cap a les 6 hi haurà una altra xerrada sobre el món agroecològic a la Garrotxa i el Ripollès, quina és la diagnosi que s'ha fet durant tot aquest any. I hi haurà diferents experiències de diferents cooperatives i diferents empreses de l'economia social i solidària que posaran la seva experiència, que parlaran de la seva experiència. I per acabar, a partir de les 8 hi haurà 3 grups de música aquí a la sala, en Pavelló. Alguns segurament que ja els coneixeu, no? Bueno, n'hi ha un de Ridaura, un grup que es diu Orquestra Rom. Ridaura Orquestra Municipal. Després hi haurà els Sofaners, que són d'aquí al Ripollès. I després, per acabar, hi haurà Resiliència, un altre grup jove. I això és tot. Bueno, això és tot com serà la programació. I com ens veurem a través d'aquest mercat i durant tot aquest dia? Doncs a través de la moneda que ens ha de tot. I en Sergi ens ho explicarà. Sí. Bona tarda. El Finatroc és la moneda física que fem servir a la Cosarxa Garrotxa, per usar-se Cosarxes que hi ha a tota Catalunya, doncs fent servir normalment la moneda virtual com a eina d'intercanvi. O sigui, es diuen que són xarxes d'intercanvi múltiple cíclic i fent servir una moneda virtual en una plataforma d'internet on fem les nostres transaccions. Actualment hi ha una vintena o trentena d'ecoxarxes a Catalunya, sobretot funcionen entre 7 o 8, i a València n'hi ha també un grup bastant gran. Però clar, quan fem fires externament, la gent no pot fer servir una moneda que no és virtual, sinó pertanys a aquella xarxa, si no és membre i està fent una taula. Aleshores vam crear nosaltres el Finatroc, que és una moneda feta de fusta de boix i pirogravada. I bé, el seu canvi doncs és 1 euro, 1 troc. És com moltes altres monedes que han fet servir a altres fires, no? O sigui, recordem antics festivals com el que es feia a Torelló, no? De Rí, antigament hi havia les Guaites, no? Una moneda molt antiga, que sempre recordo. I bé, amb això el que passa, el que aconseguim amb aquesta moneda és que, primer, estem tancant el cercle del que seria realment una economia sense l'eina principal, que és la moneda, té una incidència que pot arribar a factors socials i ambientals, però no canvia el sistema monetari, no podem incidir al final que si necessitem un crèdit vendre al banc, no? I bueno, aquestes xarxes durant 12 anys que ja fa que funcionem, doncs estem mostrant que és un sistema que pot funcionar i que en el futur, no diem que tingui que ser bo, però hem demostrat que n'hi ha una altra economia possible. Actualment la moneda fiat, que és el sistema que es fa servir, euros, dòlars, no? Està regulat per les bancs centrals i al poble no tenim cap tipus de decisió. No? La moneda social és cada membre de la Cosarxa el que té la potestat de crear la seva moneda amb el seu producte o servei. Són conceptes una mica complicats, però fàcil, doncs una mica complicat al final. I bé, aquí la farem servir perquè la gent pugui veure que existeix un altre tipus de moneda. I després, al final, quan acabi la fira, doncs
i es tanqui, abans que es tanqui la taula de canvi que tindrem, doncs si us sobren les que volgués canviar 10 euros per manera aquesta, podeu venir i descanviar de nou amb euros, i els botiguers que no estiguin a Ecoxarxes, doncs també se'ls donarà el valor del filantrop amb euros. Les que pertanyen a l'Ecoxarxa ja directament se'ls fa l'ingrés al seu compte amb trocs. El troc és la moneda que fa servir tant l'Ecoxarxa a Ripollès com l'Ecoxarxa a Ripollès. Cada Ecoxarxa posa el seu nom a la moneda. De fet, a la Fira de Barcelona també es fa servir els ecosols, i els ecosols és també una moneda social que permet, doncs, això ser, no? Tenir més decisió sobre la moneda. Ens expliques la moneda? Sí. Una mica, a banda de la programació que ara ens comentava la Laura, el motiu d'utilitzar el Fira-Troc és perquè volem simular o provar un mercat social, de reproduir una mica la idea aquesta que està promocionant l'economia social i solidària, de que podem representar o podem participar d'una manera molt més conscient en qualsevol dels cicles de l'economia, tant en la producció com en la distribució, el consum o el finançament, podem posar-hi consciència i un criteri més enllà que el mercantilista. És per això que nosaltres aquí, el dia 31, hem convidat tant a entitats com a empreses de serveis, principalment cooperatives o de l'economia solidària, com a productores i artesanes de tant Garrotxa, Ripollès, com la xarxa ens fa més fortes, que no estem venuts al sistema perquè sí, i que podem nosaltres incidir molt més. Llavors, vam trobar interessantíssim la idea d'organitzar un mercat social. S'està apuntant força gent, ara això, tancarem les inscripcions el 20 de juliol, la setmana que ve, però fins aleshores la gent es pot seguir apuntant a la nostra pàgina web de fesrural.cat. Hi ha una pestanya de participació amb un formulari on es fan 4 preguntes i això ens arriba directament i nosaltres ens posem en contacte amb els paradistes, artesanes... Perdona, jo no tu no conec, ara hi veig que hi havia en Gaspar, que fa molts anys que ens coneixem, d'altres coses i tal, i tot això a mi em sembla collonut, no? Però esclar, voler imitar un bitcoin o una moneda virtual, no ho sé, fins a quin punt. I això de l'economia social, bueno, està molt bé, però esclar, la gent que no té treball o crear processos de treball, tot això aquí no es contempla. No sé, saps què vull dir-te? Que és per una banda, no? I després, si algú vol més informació de tot això, on es pot visitar? Perquè ara m'he entenat que hi ha aquesta pàgina. Sí. Superbona pregunta. No, però la meva pregunta era amb en Gaspar, perquè particularment, a part de l'Eguare, doncs, bueno, ens coneixem d'altres coses, és clar. Merci per preguntar-ho, perquè és genial que preguntis això, perquè ara anaves posant-ho de les exposicions. Sí. La pàgina web, ho ha dit en Ricard, fesrural.cat, també hi ha un Twitter, etcètera. Des d'allà quasi no coneixia, saps? M'ha costat reconèixer, sí. Doncs el... Tots tenim handicaps de la vida, que aquest és un altre, saps? Sí, a veure, l'economia social i solidària, com explicava en Ricard, de fet, el que vol és preocupar-nos per una economia diferent. És cert que una altra cosa és la creació de llocs de treball, que també, però la Fira no. La Fira el que vol és mostrar que existeix i el que vol és portar part del que ha estat la Fira durant els últims 7 anys a Barcelona, doncs portar-la a altres llocs, en aquest cas, aquí, a Ripollès i a la Roig. Per tant, a Vallfogona, com a lloc de trobada, que de fet estem sobre la carretera que unia les dues comunitats. Aleshores, el fet de fer un mercat social, doncs és perquè la idea d'una fira ja és l'intercooperació, trobar-se, parlar, discutir de problemes, inclús aquests, no? Per tant, tot això s'obria. Dèiem també que, a més del mercat social i tota la sèrie d'activitats, hi haurà també exposicions. No? Hi haurà 3 exposicions. Una d'elles és una exposició molt interessant, interactiva, amb vídeos, és una cosa que ens cedeix Líder, els projectes Líder són uns projectes europeus pel foment de l'economia rural i ens portaran una cúpula on es fan videoprojeccions sobre producte local, sobre el producte alimentari. L'altra és una exposició sobre sobirania alimentària, també, bueno,
doncs, la produeix a Plan de Terra i la gent de pobles, ens la cedeixen aquest dia per tenir-la aquí a Vallfogona. I la tercera és sobre, es diu Catalunya Terra Cooperativa, i han fet itinerant una exposició que va produir la Fundació Roca Galès, una fundació antiga que es dedica a promoure el cooperativisme, i que l'ha fet itinerant una exposició que es va fer pel Museu d'Història de Catalunya, que corre per uns museus i hi ha una versió de butxaca, que és la que tindrem aquí. De butxaca, però que té 26 relats, o sigui que té teca per llegir. O sigui, tot això passarà aquí i intentarem omplir els espais que doncs, ens heu ofert, omplir-los tots i que vingui, doncs, per tant, que siguem bons, tant en el dinar popular com la resta d'activitats. No sé si alguna persona d'aquí té més preguntes, té dubtes, té ganes de col·laborar. No, per exemple, avui a la tarda estàvem passejant per aquí, els altres dies a les reunions també ens passejant per aquí per anar mirant els espais i tal. Nosaltres creiem que vosaltres coneixeu millor els espais, us hem explicat com seran, què hi haurà tot el dia. Ah, perdona, a mi... On te podríem col·locar-nos? Creiem necessari que participeu, que tenim ganes de sentir les vostres veus i sabeu que us agradaria que passés. No, perdona, els espais aquí pots gaudir de tot el poble, no tindràs cap problema. Vull dir, suposo que tothom, si demanes qualsevol cosa, jo sigui el primer en facilitar-te alguna cosa. No, però esclar, en el meu cas, com amb Gaspar ja ens coneixem, a mi em fa molta gràcia això del festival de foc rural, no sé què, no sé quantos, i bueno, a veure, com a fric, penso que si t'agrada el lliure coneixement, ja no dic el programari lliure, el lliure coneixement, esclar, això està molt vinculat amb això, no? Perquè el lliure coneixement vol dir compartir per tots i per tothom. Vale? O sigui, gràcies per recordar-m'ho perquè... No, perquè esclar, vull dir, no ho sé si hi ha, perdona, si hi ha, es pot dintre d'aquestes xerrades, parlar del programari lliure dintre de l'entorn rural. Saps? Perquè una cosa és el programari lliure i una altra cosa és el programari gratis o que em baixes d'internet. Parlarem del programari lliure. Hi haurà durant tot el dia una parada que si voleu podeu portar els vostres ordinadors per poder instal·lar el programari lliure. I no m'ho dic a mi que portis nous ordinadors, aquí a casa meva, a Vallfogona, i ho feu. Estem fent aquesta xerrada? No. Ja. No, Edu, que no passa res. Que no passa res, m'entén? No. Perquè poder que ella igual no estic ni aquí, no? Però... Per això estem aquí. Ah, no. Si no hi ha cap problema, però sembla que sóc l'únic que pregunta alguna cosa, no? No sabria què dir, no? Hi haurà activitats per mainada, ja. Hi haurà tot el dia, també hi haurà jocs cooperatius, a la tarda hi haurà circ, això m'han descuidat, perdona, i m'has fet pensar, gràcies. Hi havia una pregunta per allà? Bueno, és que em sembla una iniciativa superbona, però he entès que és un festival on hi haurà una exposició d'empreses, no? Sí. De petites empreses. Llavors, jo no tinc una empresa, amb la qual no estarà en exposició, però heu parlat de distribució, és a dir, com jo com a ciutadana, no sé, puc participar i puc consumir de les empreses solidàries. Com ho puc fer, no? He de formar part de la xarxa o no? Com ho puc fer? Si jo prefereixo consumir d'empreses solidàries, com ho he de fer? Primer, podràs consumir a través del Filatroc a totes les entitats, productores, cooperatives, tot el que hi hagi podràs consumir aquests productes i serveis. Alguns seran gratuïts, alguns altres seran comprant amb aquest Filatroc. I l'altra forma de participar s'està preparant com una forma d'intercooperació, com ha dit en Ricard, que Vallfogona ens ha posat un repte que hi ha aquí al poble i les participants, les persones que passin pel mercat social i així, doncs amb diferents entitats hauran de solucionar aquest repte i pensar un prototip de solució
I després cada participant podrà jugar a aquest joc, que en aquest nivell d'ús no serà obligatori. I el repte que ens van dir va ser el de l'escobrament dels pobles, no? I concretament vaig dir, bueno, com podem solucionar aquest repte que ens trobem amb uns pobles rurals a través de la intercooperació? I cada participant podrà jugar aquest joc de prototipatge, de solucions. Perquè t'imagines una mica, un segon, perquè t'imagines una mica les entitats que venen al mercat social, o sigui, des d'un formatge artesà, a persones que treballen doncs, en la producció agroalimentària, aquí a Vallfogona també, les persones aquí. Tenim Maspinós, Lacan, per exemple, sí. Hi ha producte ecològic fet a la Garrotxa, o fet o elaborat a la Garrotxa, o aquí al Ripollès, doncs aquesta és una part, i l'altra és una part de serveis, també. Llavors, per exemple, el grup local de Som Energia, hem parlat de la xarxa local de són noms que us sonaran, no? Doncs l'Aixès, nosaltres som d'alguna manera, pertanyem a petites xarxes locals de l'Aixès. Però dins de l'Aixès també hi ha Som Energia, o per exemple la cooperativa de finances ètiques FIADE, també vindrà. O Som Mobilitat. O Som Mobilitat, que té un grup local fort a Olot, doncs també vindran, ens explicaran, o podeu parlar amb ells a la parada que posin, no? A més de veure el cotxe, ho tindrem aquí, no? Perquè si algú es vol moure, doncs també hi haurà aquesta... Aquesta serà una part, i a la vegada la idea de l'intercooperació és aquesta idea que ha donat en Ricard de pressa, no? que l'economia solidària vol afavorir que hi hagi una producció, una distribució, una comercialització justa, també un finançament ètic dins de l'economia, i per tant això implica que unes entitats treballin amb les altres. De fet, és l'objectiu de la xarxa, és aquest. O sigui, la xarxa d'economia solidària de Catalunya el que vol és fomentar la cooperació entre les diferents entitats que formen part de la xarxa. La fira és el moment, la fira a Barcelona, l'últim cap de setmana d'octubre, és el moment més important. I per tant, nosaltres també volem reproduir en l'àmbit rural i amb els interessos, les preocupacions que podem tenir nosaltres aquí, doncs aquestes dinàmiques d'intercooperació que se'n diu. Aleshores, és l'objectiu de la fira. I aquest joc vol ajudar. Perfecte, o sigui que a la fira es fan també contactes que poden fer que aquesta participació sigui permanent. Que neixin projectes conjunts.